intentaré estar más lento. La innovació social permet canviar i millorar el món. Així ho ha defensat el fundador de Socialab, Julián Ugarte, que ha participat aquest dimarts en la jornada La innovació social i el rol de les organitzacions públiques i privades. L'acte ha estat organitzat per l'Ajuntament i la Fundació Mina d'Aigües. Socialab és un moviment de transformació social que impulsa solucions innovadores i sostenibles per resoldre els grans problemes de la humanitat associats a la pobresa i la desigualtat. Actualment compta amb més de 282.000 creatius que treballen amb prop de 16.000 idees per aportar solucions tant en catàstrofes humanitàries com en situacions d'extrema necessitat. Creo que la pobresa no puede depender de la caridad para ser superada, porque hay algo muy importante y no la caridad tal vez es algo muy mínimo y básico para poder superar algo que es tan complejo. Entonces nosotros teníamos el pensamiento que si la mayoría del mundo vivía en condiciones relativamente precarias o con algún grado de vulnerabilidad, tal vez esa mayoría del mundo tal vez podía tener soluciones a esos problemas, pero de una forma más sostenible. L'alcalde de Terrassa, que ha fet la clausura de la jornada, ha defensat que la política hauria de ser un camp obert per a la innovació social. En aquest sentit, ha recollit les idees clau de la conferència de Julián Ugarte, que ha resumit en la necessitat de somiar per poder avançar, les idees transformadores, la presa de consciència, la necessitat de ser sostenibles i canviar la competència per la col·laboració. Penso que la ciutat de Terrassa, realment en aquests moments, hem d'explorar aquest tema, hem d'iniciar el camí per realment treballar projectes d'innovació social. Som una ciutat que tenim els ingredients i tenim les capacitats suficients per poder-ho fer. La jornada sobre la innovació social ha comptat amb diverses intervencions que en conjunt han argumentat que la responsabilitat social només aporta valor si neix d'una innovació, que cal plantejar la innovació des d'una perspectiva social i que no hi ha innovació sense risc, però que el major risc és no innovar. Per primera vegada, les dues escoles d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa s'uneixen per organitzar conjuntament el Fòrum Universitari d'Empreses. En aquesta ocasió, la convocatòria arriba a la 8a edició i s'ha consolidat com un pol d'atracció empresarial a la recerca de talent i una de les cites més importants d'aquestes característiques a Catalunya. Així, durant tota la jornada, 3.600 futurs enginyers i enginyeres de les dues escoles, especialment els que acaben de titular-se i els d'últim curs, podran conèixer les característiques i el perfil professional que busquen 38 importants empreses, líders dels sectors industrial i aeronàutic i també 11 institucions. Entre les firmes destaquen SEAT, Decathlon o Costal, per citar-ne només algunes. Per aquest motiu, l'intercanvi d'informació i de currículums és la tònica general del fòrum en els 30 estants que s'han instal·lat. Sí, jo crec que és profitós per als estudiants que estan finalitzant la seva carrera poder venir a fires i tenir contacte amb empreses i poder enviar els seus currículums. Per què venim cada any? Doncs perquè nosaltres tenim una política de conveni de pràctiques amb estudiants i tenim una mitja aproximada d'uns 20 estudiants per any. En la inauguració del fòrum, Enric Fossas, en el seu primer acte públic a la ciutat com a rector de l'UPC, ha destacat la col·laboració entre empreses i universitats per generar riquesa i llocs de treball. Que aquesta inversió no és una donació a la universitat, sinó que és un benefici per a l'empresa en primer lloc i per a la societat en general. Per la seva part, l'alcalde de Terrassa, en el seu discurs, ha assegurat que les administracions són el tercer vèrtex d'aquest triangle per reactivar l'economia. El nostre compromís amb la promoció econòmica, amb les empreses i amb la universitat és un compromís radical. Ens interessa moltíssim que la ciutat de Terrassa passi en les coses que ens convenen, que s'ampliï l'activitat industrial, que vinguin noves empreses, noves inversions i que el coneixement i el talent es quedin aquí. A la sala d'actes s'han programat 33 conferències o presentacions d'empreses. La web municipal de l'Ajuntament de Terrassa ha estat premiada per la seva transparència. Ha estat la Universitat Autònoma de Barcelona que li ha atorgat el segell InfoParticipa per les bones pràctiques en comunicació. Aquest segell el dona concretament al Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural, que utilitza 41 indicadors per avaluar els webs municipals.
S'analitza, entre altres aspectes, la informació que es dona sobre els representants polítics, la seva retribució, si es publiquen les dades del Pla i la Junta de Govern, si s'informa de les contractacions i concessions municipals i les formes de participació que el ciutadà té a l'abast. Per aconseguir el segell InfoParticipa cal obtenir una nota de més del 95%. Aquest laboratori de comunicació també ha publicat un decàleg de bones pràctiques de la informació i la comunicació a les institucions públiques locals. El lliurament dels segells d'InfoParticipa es farà en un acte públic el proper 18 de març al Palau de Pedralbes. L'operador principal de telefonia, Telefònica, està instal·lant la fibra òptica per tot Terrassa, però només al nucli urbà. Als polígons industrials ja no hi arriba perquè la inversió que haurien de fer per client potencial no els surt rendible. Conscient de la importància d'una bona comunicació per a les empreses, el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat ha iniciat una prova pilot al polígon de Santa Margarida, amb el finançament de la Unió Europea. L'empresa que comercialitza aquest servei és la Terrassenca iLimit. A més de garantir el servei, iLimit assegura una bona fiabilitat i una resposta ràpida davant de qualsevol incidència. Ens tenen al costat, donem un servei molt acurat i molt individualitzat, no? I això, doncs, les empreses això ho valoren moltíssim, no? Que amb diferència del que són els operadors dominants, que els operadors dominants, doncs, la veritat és que no tens un interlocutor vàlid o el mateix interlocutor, no? I això, doncs, és un avantatge competitiu respecte a el que és l'operador dominant, no? L'empresa Crevin S.A., supervivent de la crisi del tèxtil a la ciutat, ha contractat el servei de fibra òptica iLimit. Estan cansats del que consideren un mal servei de Telefònica, que, per exemple, els ha arribat a deixar una setmana sense DSL i no poder comunicar-se ni amb clients ni proveïdors. Ens han promès, i confio plenament en ells, velocitat de resposta, poder enviar informació que ara no podem enviar per les megas que representa aquesta informació, la connectivitat de tots els nostres venedors al món en poder accedir a la nostra xarxa i poder, doncs, agafar imatges, vídeos, coses que ara és impossible, ara és inviable totalment. Millorar molt més la connectivitat, el 100% de la que tenim ara. De moment, iLimit ofereix fibra òptica fins a 20 megas de velocitat segons les necessitats del client. De moment, ja hi ha una desena d'empreses que l'han contractat. Aquestes han d'assumir el cost de fer arribar la fibra des de l'arqueta del carrer fins a l'interior de les instal·lacions. Dos de cada tres envasos no es dipositen als contenidors groc, verd i blau. Això vol dir que els ciutadans hem de pagar el seu reciclatge mitjançant els impostos municipals. Aquestes dades formen part d'un estudi que ha analitzat els costos de la gestió del reciclatge i el tractament d'envasos buits a 24 municipis catalans. La conclusió és que els ciutadans catalans paguem a través dels impostos dues terceres parts d'aquesta factura, que puja 292 milions d'euros. La indústria envasadora és la que s'hauria de fer càrrec, però el nostre, el contenidor adequat, no n'assumeix el cost. El model de recollida selectiva, després de 15 anys, ha tocat sostre. Ja fa anys que la quantitat de residus que van a parar als contenidors de recollida selectiva està estancada i, en canvi, seguim trobant molts i molts i molts residus en el contenidor de rebuig. Amb la implantació d'aquest sistema, els ajuntaments catalans podrien estalviar més de 53 milions d'euros anuals. El sistema de retorn d'envasos de begudes proposat per aquesta associació ja funciona en 40 regions europees i també s'ha fet una prova pilot al municipi de Cadaqués. Pas enrere del Sant Cristòbal en les seves aspiracions per mantenir la categoria. Aquest diumenge el conjunt parroquial ha perdut per 0-1 amb el Montcada, trencant així la ratxa de dues victòries consecutives. Un gol, però, molt discutit per possible fora de joc. Tot i aquesta ensopegada, la salvació continua a 9 punts. El partit ha tingut moltes alternatives durant el primer temps. Dani del Río ha hagut d'intervenir amb encert en les primeres accions ofensives dels visitants. S'ha de destacar, sobretot, la mà que ha tret el porter del Sant Cristòbal a l'1-1 davant d'Albert, quan tothom donava per fet el gol. L'equip de Toni Arjona i David Hinojo també ha disposat de dues bones oportunitats. La més clara, de José Sánchez, que no ha sabut superar Boetes després de trencar molt bé el fora de joc. Abans del final del primer temps, el defensa Carlos ha rematat de cap, però la pilota s'ha passejat per davant de la porteria visitant.
La segona meitat ha arrencat amb el Montcada buscant la porteria del Sant Cristòbal. La falta d'encert dels seus davanters i les intervencions de Del Río davant de dos llançaments de Baena i de Gascón han evitat el 0-1. Aquest, però, ha arribat en el minut 62, en una acció en la que els agarencs han reclamat fora de joc. El árbitro no voy a hablar de nada de él, simplemente que se ha equivocado en la jugada que nos han marcado el gol. Tácticamente el equipo ha estado muy bien, no hay nada que decirle a los chicos porque tienen una actitud, cada semana están teniendo una actitud increíble y bueno, sí que hay que mejorar ciertos aspectos, pero bueno, en esta categoría las ocasiones que tienes tienes que meterlas, si no luego lo acabas pagando. El Sant Cristòbal, però, ha disposat d'una molt bona ocasió per almenys emportar-se un punt, però el cop de cap de Marquinhos ha sortit fora. En la propera jornada, els parroquials visiten un rival directe, el Vilassar de Dalt. Serà, però, el 9 de març, ja que aquest proper cap de setmana no hi ha competició de Lliga. Pas de gegant del Club Natació Terrassa, que dissabte va sumar la cinquena victòria en els darrers 6 partits. Aquest cop, però, el triomf té molt de mèrit, ja que va ser a la pista del segon classificat, el Mollet, per un ajustat 79-81. Dos punts que situen els de Vicente Gómez en vuitena posició al grup primer de la Copa Catalunya, però amb el mateix balanç de victòries i derrotes que el quart, l'Arenys. Partit molt seriós dels agarencs, que en tot moment es van mostrar molt regulars en atac. La seva aportació ofensiva els va permetre manar en el marcador amb mínimes avantatges. A més, als jugadors del Natació no els va tremolar el pols quan el Mollet es va posar per davant, aconseguint així una victòria molt valuosa. Nosaltres sempre intentem jugar això, intentar allargar els partits per arribar als últims quarts vius, som un equip que acaba de pujar de primera catalana, i llavors en aquest sentit hem fet això. Llavors sí que és veritat que amb alguna alternativa defensiva i alguna cosa que hem fet hem robat alguna pilota bona i ens ha fet això, marxar dels 7 punts, que això s'ha donat una mica de matalàs per treballar i de confiança en atac. Si el Natació és la cara dels equips terrassencs, la creu són Sant Pere Solmania i Esfèric, que continuen amb trajectòria descendent. L'equip de Xavi Camacho va perdre 54-66 amb el Barberà. Tot i això, el Sant Pere va aguantar bé l'intercanvi de cistelles davant d'un rival de la part alta de la classificació, però un major encert ofensiu dels visitants en l'últim quart els va acabar donant la victòria. El Sant Pere baixa fins a la 14a posició, marcant l'última plaça de promoció de descens. Dues places per sota, en l'últim lloc, continua un Esfèric que no va tenir opcions davant del tercer, el Jack Sants. Els barcelonins van guanyar per 20 punts de diferència, 60-80. Un parcial de 13-30 dels visitants en el primer quart va sentenciar el partit a les primeres de canvi. Per no baixar directament a la primera catalana, l'equip de Manel Blanco està obligat a treure les màximes victòries possibles en les 10 jornades que resten per acabar la fase regular. La Joventut Esportiva Terrassa va iniciar amb victòria la segona fase de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, on buscarà en els propers 10 partits assegurar-se la permanència a la categoria. Diumenge va fer un primer pas en derrotar el grup Barna per 66-56, conservant així el primer lloc de la classificació, amb els mateixos punts que el draft Gramenet. Partit molt equilibrat durant els primers dos quarts, on les visitants van dur la iniciativa davant d'un AGET amb moltes llacunes en defensa. En atac, però, l'aportació de la línia exterior agarenca va permetre al conjunt de Pere Sancerni marxar al descans amb només un punt per sota, 25-26. A partir del tercer quart, la Jet va millorar la seva faceta tant defensiva com ofensiva, destacant en aquest últim aspecte la base Bego Ramírez, màxima anotadora del partit amb 19 punts. Les terrassenques van obrir una escletxa de 10 punts que el grup Barna en cap moment va poder salvar. Diumenge, l'equip de Sancerni torna a jugar a casa. Serà a les 5 de la tarda, quan rebi la visita del cinquè classificat, el Jaiec.